Hola amics i amigues, sóc la Sequi, la gota més salada de tota la ciutat de Manresa. També sóc la mascota més veterana de l'escola La Sèquia, una escola situada a la zona nord de Manresa, al sector de la Parada, on es fan activitats i projectes molt xulos, tàndem, ràdio, ambients... Però avui no sóc aquí per presumir tot el que fem a la meva escola. Avui sóc aquí per explicar-vos l'aventura d'un grup de nois i noies de sisè de l'escola. Una aventura que va passar fa uns dies en sortir de l'escola. Us deixo en pau el Guillem, la Berta, la Júlia, l'Eric i la Judit. A què podem jugar? No ho sé, però tinc ganes de córrer i saltar com una cabra. Tinc una idea, però no sé si us agradarà. A veure, explica'm. Estava pensant en la història de Catalunya que ens ha explicat la mestra Clàssia. Què has dit? Bé, no us espanteu. Com que et coneixem i quan tu parles a classe, rotllo segur. Uf, per fi a puc d'escapar. Què t'ha passat? Què vols que em passi, el de sempre? La mare m'ha fet anar a comprar a la botiga de queviures i, com sempre, no tenia pressa i vinga, bla, bla, bla. I vosaltres de què rieu tant? Res, que estem pensant en què jugar i aquesta ampollona s'ha il·luminat i vol fer-nos estudiar la història de Catalunya. Com si no tinguéssim prou amb les classes de medi. Home, tampoc n'hi ha per tant, com que no em deixeu que m'acabi d'explicar. De fet, té raó, no podem jutjar-la si abans no hem escoltat la seva idea. Apa, explica't, però no t'enrotllis, El que jo vull dir no es tracta d'estudiar ni res de tot això. Estava pensant que seria divertit poder veure aquelles històries d'homes primitius, de grecs, de romans, dels contes catalans, que ens ha explicat la mestra i que hem vist en aquells vídeos que ens ha ensenyat. Podríem disfressar-nos i jugar a fer el que ells feien. És bona idea, què us sembla? Sí, seria molt divert. Què, esteu d'acord en disfressar-nos en dones i homes primitius? D'acord, i serem una tribu. A mi em fa una mica de por. Apa, poruga, de què has de tenir por? Ens podem fer mal. Va, ja anem amb compte, que no toqui cap bastonada ni cap cop de cop. D'acord, però a més d'això jo hi veig alguns inconvenients. Ai, carai, quins són? Que si de veritat volem fer-ho bé, hauríem d'anar gairebé despullats, descalços, viure en una cova, caçar animals, recollir fruits... para, Carro, jo crec que això d'anar despullats no estaria bé. Esclar, et direm els genolls, les cuixes, i hauries d'anar despentinat. Bé, deixem-nos de bromes. Voleu jugar, sí o no? Sí. De fet, tampoc seria necessari que fos tot tan igual. Podríem ser una tribu avançada o, si voleu, del temps del Neolític, que ja eren sedentaris i gairebé anaven ben vestits. Doncs si és així, jo ja estic d'acord. Jo també. Accepto, però penso que si anéssim com els homes al paleolític ens divertiríem més. Bé, no en parlem res. Jugarem a homes primitius i ho farem tan real com puguem. Jo seré el cap de la tribu. Apa, i per què tu? Perquè sóc el més valent, el més atrevit, el més... Què tens? Mare... Però digues, què et passa? On t'has fet mal? No,
Vi? Què vols dir, Vi? No, home, és que ja parlo com els homes primitius. Mireu, Que allà! tens por? Què serà? Ai, mare, quina por! Qui ets? Hola, sóc l'Estrès i vinc del planeta Sal. Fugim, que m'has d'ajudeu-me! Tu on vas? No tingueu por, no us vull fer cap mal, sóc amic de l'ET. Si ell ho diu. L'Ete era bo i s'estimava els nens. I què vols? Fa una estona que volava en una nau espacial i us he escoltat. M'agrada el vostre joc. En el meu planeta no hi ha nens i nenes com vosaltres. Tots som iguals. Tots som màquines, robots, pastilles per menjar. Ningú sap riure ni jugar. En deixeu jugar. Sí. Que potser et podríem dir que no. I si t'enfares i fas servir els teus poders? Us he escoltat que voldríeu jugar a homes i dones primitius tan real com fos possible. Home, si no perdria tota la gràcia. Doncs si és així, jo us podria ajudar perquè fos ben real. Podríem anar tots plegats a temps dels primitius. Apa, això no és possible. Jo sí que puc fer-ho. Si ell ho diu. Vols dir? Segur que no ens enganyes? Jo no tinc cap necessitat per dir mentires, sempre dic la veritat. Si ell ho diu. Però com ho farem? Veieu aquests rellotges? És una màquina de temps que en un instant pot transportar-vos a l'any triat. I com s'ha de fer? És molt fàcil, només cal buscar a l'any triat i clicar el botó. En un instant sereu al lloc i any triat. I no hi ha cap perill. A mi em fa molta por. No et preocupis, no hi ha cap perill. Jo no estic segura com és possible tot això. És veritat, i no hi ha cap perill. Però és complicat d'explicar. I podrem volar? I no ens desintegrarem. I podrem venir a casa quan vulguem. No, ja us he dit que no us preocupeu. Què, ens hi atrevim? Sí. I què diran els nostres pares? Et preocupa això? Ara sí que em sorprens. Va, ja els explicarem quan tornem. Tot plegat, potser només ens castiguen una setmana sense play ni musical. Res de tot això, podeu estar tranquils que no us trobaran a faltar. Si és així, anem-hi. Termino el que digueu vosaltres. Així, per mi, vale. Així prendrem millor la història de Catalunya. I què faríeu sense mi? Què us faria riure? A mi em fa una mica de por, però confio en X3. Doncs si esteu tots d'acord, comptem fins... Poseu-vos aquest rellotge si comptem fins a 3. Un moment. I ara què et passa? Crec que abans d'emprendre aquesta aventura podríem cantar la cançó dels avantpassats que ens van ensenyar la Laia i que ara cantem amb la Carla. És bona idea, què us sembla? Sí. Allà a la prehistòria, cambra fins a avantpassats que ens van cobrir de glòria, tots interpretats, ficats en una cova, vinga guixat, les parets no tenen poc ni roba, i esperant de fred. Tot això passava abans que fossin catalans, i pels boscos i pels prats trobaves 4 gats. La mar era més blava, la ginets tan feia olor i encara no es parlava de televisió. Ei, ens ha quedat molt bé. Sí. Doncs si esteu tots preparats, Sí. comptem fins a 3 i pitgeu el botó. 1, 2, 3... Ja venim, homes primitius!